Continuem, queden pocs dies perquè arribi la Diada de Mallorca. Chopin, l'escultor Jaume Mir, l'activista del moviment feminista Leonor Taboada, la Fundació del Voltor Negre i la Biblioteca Diocesana del Bisbat de Mallorca són les medalles d'or que enguany atorga el Consell de Mallorca amb motiu, com dèiem, de la Diada. Els premis Jaume II seran per l'esquiadora paralímpica Úrsula Puello, el Real Club Mallorca, i l'escriptora Margalida Capellà. El 12 de setembre se celebrarà l'acte d'entrega, però la Diada ens preveu més activitats. Els actes per commemorar la Diada de Mallorca comencen avui vespre. El proper 12 de setembre s'emmarcarà dins una quinzena plena d'actes, també afectats d'alguna manera per la crisi. El pressupost s'ha reduït un 40% respecte a altres anys. Vol dir que també han renunciat a fer algunes grans fites com havien fet aquests darrers anys, però també, com dic, pensam que el temps, l'esperit del temps, ens demanda que siguem austers a les administracions públiques. Les activitats previstes tenen els seus fonaments en la identitat del poble mallorquí. Com cada any, es plantaran els gegants i es farà l'ofrena floral a la tomba del rei Jaume II. El programa es completa amb activitats institucionals, culturals i esportives. Com a novetat, destaca una ruta del silenci per commemorar el Dia Mundial de les Persones Sordes. No hem d'oblidar que en el final el que intentem treballar són fils identitaris i allò que realment crea aquest teixit invisible que és el que manté aquest país i aquesta terra. La candidatura de la Serra de Tramuntana a Patrimoni de la Humanitat també tindrà el seu espai. El Batle d'Aranjuez, ciutat distingida amb aquesta consideració, pronunciarà una conferència.